donar a conèixer a tots aquests que es vulguin aventurar a fer de la seva vida una innovació. Quin missatge t'ha agradat que t'han transmès algun lector o alguna persona que ha llegit el llibre? No és un llibre que deixi indiferent. Quan el llegeixes hi ha algun punt de dintre teu que diu ui, què m'està passant? Hi ha gent que l'ha llegit i ha dit m'has deixat destrossat. És a dir, ara m'he de replantejar moltes de les coses que donava per segures. I pensava, doncs això és el que jo pensava, és el que havia de ser quan llegís aquell llibre. Reinventar-se, podríem dir que constantment, no? Interrogar-se. Coneixeu la Madonna? Quantes vegades s'ha reinventat el seu personatge? Per què creieu que als 51 anys està a primera línia de l'actualitat internacional de la música? Perquè des que va començar fins ara s'ha reinventat cada 3 o 4 anys. No tenia èxit, tot l'èxit del món, i es reinventava, i feia una cosa nova, i treia un personatge nou, i creava un estil nou de cantar, i de vestir-se, i de presentar-se. És això. Josep Maria, i en aquest concepte un exemple que sempre agrada posar és el Cirque du Soleil. Per què? Mira, jo l'he seguit molt de prop, he vist pràcticament tots els seus espectacles. Crec que és un exemple paradigmàtic, però no vàlid per tothom, perquè molts dels que innoven fracassen. De totes maneres, el Cirque du Soleil ha començat a fracassar. S'ha volgut presentar, per exemple, a Broadway, i a Broadway va durar una setmana, van perdre molts diners. És a dir, van fer una aposta arriscada i han tingut que aturar darrere. És l'exemple més clar del que en diem la hibridació, és a dir, hibridar diferents models d'entreteniment i crear-ne un de nou, perquè no és ni circ, ni ballet, ni musical, ni cinema, ni teatre, no és res de tot això, ho és tot a la vegada. I a més va contradir, va provocar totes les assumpcions d'un circ tradicional. És a dir, què vol dir això? Un circ tradicional per nens, barat, amb animals, amb grans estrelles, amb números independents. Un circ per adults, amb tema musical, amb un argument únic, amb poca gent coneguda fent d'estrella. Car. Però si està tot contradit, però ho han fet amb molt de talent i han sigut un número universal. És a dir, és qüestió d'esforç, de treball i de talent. Per ser innovador no cal sacrificar-se, no? Sí. Cal sacrificar-se, el que passa que no seràs mai un sacrificat, en el sentit de que faràs sacrificis però no te n'adonaràs, perquè l'innovador no se n'adona. L'innovador té passió per les coses i quan un té passió no se n'adona de les dificultats. I esperit aventurer? Esperit aventurer total. És la primera característica que ha de tenir un innovador. I més ben dit, una persona que no és innovadora, una persona que no és aventurera mai serà un innovador. És consubstancial.